Hola, Paideia. El tutorial d'avui va sobre el Kahoot. Kahoot és una aplicació de preguntes i respostes, també és un programa que si treballeu amb PC doncs el podeu practicar a l'explorador, a qualsevol explorador. Al buscador i escriu Kahoot, que s'escriu amb dos O's, Kahoot, i aquí teniu dues pàgines principals, la .com i la .it. La .com és sobre la que treballarem i farem els Kahoots, i la .it és la que jugarem després quan ja ho haurem fet. Doncs entrem i si és la primera vegada que entreu teniu dues opcions, o fer-vos una compte o entrar en una compte que ja teniu feta. En el meu cas jo ja la tinc feta, llavors faria login, però si no, sign up, que és per primera vegada. Els alumnes ja sabeu que teniu una compte de @paidea.cat que us deixo aquí per si voleu entrar. És una compte comuna per qualsevol pàgina que us vulgueu registrar ja a través del col·le. Per als profes tenim aquí el compte @paidea també nostre, que us podeu loguejar a través del Google. Si la teniu vinculada al PC, doncs fàcil, escolliu la vostra. Molt bé, aquest és el menú principal del Kahoot. Llavors, teniu diverses opcions. Discover és per buscar Kahoots, descobrir Kahoots que ja estan fets. Per exemple, si jo vull veure Kahoots que ha fet algun altre profe de mates de l'altra punta del món o veure algun tema que m'interessa, doncs aquí teniu tot de preguntes i respostes que fan els altres i que els puc filtrar per diferents criteris, que si busco algun de mates o de ciències o de llengua anglesa, principalment hi ha gent de tot el món, llavors molts estan fets en anglès, però també podeu buscar en castellà o inclús en català també. El nivell els classifiquen per cursos ells, perquè tu quan fas un Kahoot pots ficar el nivell, llavors de menys a més senzill o més complicat. Hi ha altres filtres creats per professors, creats per alumnes, en espanyol, en anglès. Podeu buscar de qualsevol tema que n'hi ha fets. Després hi ha la pestanya Kahoots, que aquí és els vostres Kahoots. Si és el primer que feu, doncs sortirà tot en blanc. Teniu folders, carpetes, podeu organitzar els Kahoots que feu per temes, per aules, com vulgueu, sempre s'ha de ser una mica organitzat. I aquí us sortiran ja els que vosaltres heu fet. Jo ja en tinc uns quants, però si no en teniu ningú, teniu dues opcions, o create new o aquí create en el botó d'aquí dalt, com vulgueu. Molt bé, això és el menú principal. Teniu crear des de zero, que és aquest d'aquí. No tinc ni idea de com serà el Kahoot i el creu des de zero. O amb alguna plantilla que teniu aquí feta amb preguntes i respostes ja amb un format determinat que si ja sabeu de què va doncs us és més senzill perquè ja no teniu que omplir-ho tot. Jo la primera vegada ho faig des de zero i aquesta és la pantalla principal de l'editor per crear. Primer de tot, recomanació és posar el títol, el Kahoot. Jo li posaré tutorial. Tutorial. I aquí podeu fer una breu descripció perquè us en recordeu. El pots guardar a alguna llista de Kahoots que tu hagis fet i li pots seleccionar si vols la llengua per classificar millor pel buscador, però bueno, això no és important. Després li pots posar una imatge de portada, aquest Kahoot, que així us incorporo el concepte d'anar buscant imatges i guardar-les. Jo obro una pestanya i si vull que aquest Kahoot, per exemple, que és un tutorial de com funciona el Kahoot, doncs jo busco tutorial, al buscador, a imatges, per exemple, i em fico aquesta, que surt tutorial i bastant clar, doncs clico
botó dret a sobre i guardar imagen como. I poso, per exemple, el nom de portada i ho gravo, per exemple, a descargues. Jo he creat una carpeta aquí que es diu Kahoot. Si no li dones a nova carpeta i la crees, i dintre de Kahoot guarda aquí la portada. Molt bé, quan ja la tinc guardada a l'ordinador, doncs me'n vaig aquí i cover o d'una imatge que té el Kahoot, que té una llibreria d'imatges per defecte, o upload, que és pujar una imatge. La pujo, vaig a descargues, busco la meva carpeta Kahoot que acabo de crear i portada. Molt bé, aquesta serà la portada del nostre Kahoot en general. Llavors, per la primera pregunta, jo he buscat qualsevol. El Kahoot té diversos formats de pregunta. Aquesta és l'estàndard. Una pregunta amb entre 2 i 4 respostes. 2 heu de posar sí o sí i la tercera i la quarta són opcionals. Pregunto, quants pisos té l'escola Vallvilla? Llavors, com que això és una pregunta que sortirà als vostres companys o als alumnes, quan els hi feu, heu de buscar una imatge per enriquir una miqueta la pregunta. No és obligatori, però sempre és millor. Igual que abans, o de la llibreria estàndard del Kahoot, o pujar una imatge nosaltres, o fins i tot podem posar un petit vídeo, perquè la pregunta pot estar relacionada amb un vídeo, i així l'expliquem abans de que responguin. Jo, en aquest cas, m'he descarregat una imatge de l'escola Paidella. Així, quants pisos té l'escola Paidella? Llavors, les respostes poden ser amb l'ordre que vulguis. Jo he posat 1, 2, 3 pisos o 4 pisos. En una d'aquestes heu de posar la resposta correcta. Això no us sortirà quan feu el test als alumnes o als companys, però sí que li heu d'indicar a la màquina que aquesta és la resposta correcta de veritat. Altres paràmetres que podeu tocar a la pregunta són el temps que dura mentre es projecta la pregunta, perquè els alumnes o els companys pensin. Hi ha des de 20 segons, 30, si voleu fer-ho llarg, 2 minuts, com vulgueu. Si creieu que els hi costarà més o menys, doncs toqueu aquí. I els punts que s'enduran per la resposta. Si creieu que és una pregunta de dificultat estàndard, doncs són 1.000 punts. 2.000 punts és el màxim que es poden endur per pregunta i 0 punts. Si considereu que aquella pregunta és superfàcil, doncs assigneu 0 punts. Jo poso 1.000, que és la meitat. I aquesta és com la pregunta estàndard que pot fer un Kahoot. Després, altres... És com un PowerPoint, això. Li puc afegir una diapositiva més, totes les que vulgui, en realitat, però li vaig afegint. Quiz vol dir el que acabem de fer, una pregunta amb diverses respostes. True or false vol dir verdadero o falso. Tu ja directament fas una pregunta que és o verdadero o falso. El open-ended vol dir una pregunta que ells han de respondre a algú escrit. Per exemple, jo ficaré aquesta, que potser és més difícil de pillar, i és una pregunta com es diu? Ui. Molt bé. I ara pujo una imatge, com abans, upload image. Com es diu? Els preguntes als companys o als alumnes i ells han de respondre, aquí has de posar la resposta correcta. I després sabran o no sabran. Molt bé. Altres preguntes que es poden afegir, tu pots afegir les que vulguis. Puzzle. Jo us explico les 3 més interessants per mi. El puzzle, que el puzzle hauran d'ordenar les respostes en l'ordre correcte. Els hi sortiran desordenades i elles les hauran d'ordenar. Quines són les 4 primeres lletres de l'abecedari? No poso una imatge. Aquestes les he buscat jo per internet i les he descarregat, les que
m'ha semblat d'allò. I aquí nosaltres les hem de respondre en ordre correcte. I els alumnes o els companys els hi sortirà en desordre. Per exemple. Bueno, aquí podríem anar afegint i anar afegint totes les que volguéssim. Cada pregunta pot ser diferent o simplement podeu optar per preguntes i respostes com la primera i totes iguals. Això ja com vulgueu. També hi ha l'última opció, que és buscar Question Bank. També hi ha una base de dades de preguntes que ha fet la gent, que si les deixeu en obert, doncs vosaltres les podeu reaprofitar. Per exemple, jo he buscat Escola Paideia, a veure si hi havia alguna pregunta sobre nosaltres, i he vist que algú de l'escola, em sembla que és l'Helena, per al nickname, va fer una pregunta i l'afegeixo, l'aprofito. Podem afegir pregunta d'un altre professor, professora, que ja l'ha escrit, i així la reaprofitem, o la podem retocar, si volem, o qualsevol cosa. Bé, més o menys això, en pots fer moltes, i quan ja has acabat, es va autoguardant. Aquí no li has de donar el botó de guardar mentre vas fent, es va guardant. És com quedaria la pregunta quan l'exposem als alumnes. Les podem veure per a veure com sortirien, si està bé, si ens hem equivocat, si hi ha alguna falta d'ortografia o qualsevol cosa. Després podem sortir, com que està gravant no passa res, guardarà com un borrador, o quan ja hàgim acabat li donem a done, que ja això vol dir tanca'l i ja acaba'l del tot. Jo ho faré així. Molt bé, quan ja l'has acabat i l'has tancat, doncs tens diverses possibilitats. Provar-lo, ja amb preguntes i respostes i poder-li donar a tu com sortiria, o ja enviar-lo als alumnes d'alguna forma. Si esteu a classe, doncs play now i podeu jugar, o si vols compartir-ho amb els profes o enviar-los per email, doncs share. Molt bé, jo el provaré perquè així pugueu veure com es veuria pels alumnes. Quan surt aquesta pantalla, que ja és la de jugar, fixeu-vos que ja estem al punit, Kahoot punit, hi ha l'opció de joc clàssica, que és todos contra todos, aquest d'aquí, de l'esquerra, o si vols que els alumnes es divideixin per equips, 2 o 3 van junts, 2 o 3 van junts, 2 o 3 van junts, i juguen contra equips. Jugarem la versió clàssica perquè en realitat només jugaré jo. Quan el professor o professora li dona el play al Kahoot, surt un pin que ha de compartir amb els alumnes. Jo aquest pin l'agafo, o simplement el copio aquí, o aquí, com si tinguessin mòbil o tablet els alumnes, també ho podríem fer des d'un explorador. Copio el pin, que és el mateix, i jugo. Molt bé, els usuaris que es connecten, els alumnes, han de posar un nickname, un nom que pot ser el seu o algun nom inventat, el mejor. I aquí sortiran si són diversos, tots els alumnes que s'han connectat. Quan ja s'han connectat tots, doncs tu li dones a l'Start, que ets l'administrador. I a la teva pantalla et surt això, tu els hi projectes als alumnes i els alumnes al costat de la dreta. Quants pisos té l'Escola Paideia? Has de seleccionar 1, 2, 3 o 4. No sé, 3. I si t'has equivocat, surt incorrecte i surt la quantitat de respostes a l'esquerra que cadascú ha respost. Si algú ha respost 1, si algú ha respost 2, si algú ha respost 3, si algú ha respost 4. Següent pregunta. Aquí surt el podi de la classificació, si hi haguessin més persones, de quants punts han tret cadascun. Al Kahoot hi ha 2 criteris pel puntuatge: acertar la resposta i la rapidesa. Com es diu? Molt bé. La foto i ells han de respondre aquí. Sembla que es diu Carles. Molt bé. Si han acertat, ja m'han sumat els punts. Següent, que és tipus puzzle. Recordeu que és d'ordenar. Els tipus puzzles. Doncs aquí surten desordenats i mira, l'A, que és la primera, la B, que és la verda,
la segona, la C, que és la vermella, la tercera, i la D, la groga. Quan ja he acabat, les he acertat totes. Molt bé. Si no, surten percentatges de quants has acertat i quants no. I el Col·legi Paidell es troba, això torna a ser una pregunta. Lleida, Barcelona... la groga. Molt bé. Si quan ja s'ha acabat el Kahoot, surt al podi de les 3 primeres posicions i ja està, s'ha acabat aquí. Bé, quan ja ho tenim fet i ja ho hem provat i tot està correcte per la nostra part, ja ens apareix a la llista dels nostres Kahoots aquí, dintre Kahoot, aquí. Que ens hem equivocat o el volem editar o volem afegir alguna pregunta, perquè això pot ser dinàmic i pots anar afegint preguntes, li dones els 3 puntets aquí i a Edit, a dalt, doncs podem continuar editant-lo. Per afegir preguntes, treure'ns, les que vulguis.